I polèmica artística a la ciutat de Palma. Els 19 integrants de l'exposició d'arts visuals que acull el Casal Solleric amenacen amb retirar en bloc les seves obres. Quatre d'ells ja ens han adelantat avui que se les enduran a partir de la setmana que ve en protesta contra els patronats del Solleric. Aquesta exposició, que avui encara hem pogut veure al Casal Solleric, la setmana vinent quedarà incomplerta. Almenys quatre dels 19 artistes que hi exposen volen retirar les seves obres. Aquesta, per exemple, de Nauset Mayor, ja no hi serà. Tampoc hi serà aquesta altra, Diane Wilder. Els participants a la mostra dels Premis Ciutat de Palma d'Arts Visuals de l'any passat estan en peu de guerra. La polèmica ha sorgit després que un membre del patronat del Casal Solleric, Gaspar Sabater, critiqués l'exposició a un article d'opinió i rebés el suport del regidor de Cultura de Palma, Llorenç Carrió. Yo retiro la mía, por supuesto. Es que no me siento representado y que no quiero que mi trabajo se vea en un lugar en el cual este tipo de gente tiene cualquier tipo de poder de decisión. Els 19 integrants de la mostra estudien una retirada en bloc de les seves obres. Passi el que passi, José Luis Cerzo i Ana Laura Láez també han confirmat que retiraran les seves instal·lacions del Casal Solleric. Els artistes estan rebent nombrosos suports, entre d'altres el de l'Associació d'Artistes Visuals de les Balears. Interessant no seria anar-se'n del Casal Solleric, seria ocupar-lo, treure de fora les persones tòxiques que estan fent un poc de mal ús de l'espai Casal Solleric. Els 19 participants a la mostra del Solleric preparen, a més, un manifest per demanar respecte cap a les seves obres i defensar les arts visuals.